Des de mitjans d'any, Palau està immers en el projecte Compose, una iniciativa europea que treballa per promoure l'estalvi i la promoció de les energies renovables a zones periurbanes com el cas de Palau. Granollers és una de les ciutats d'11 països diferents de la costa mediterrània escollida per participar en aquest projecte europeu. Bé, aquest projecte el vam començar a mitjans d'aquest any, de 2017, té una durada de 2 anys. Nosaltres com a socis el que fem és desenvolupar projectes pilot perquè llavors puguin ser replicables en altres indrets, amb altres socis també que formen part del projecte. Precisament una de les accions que inclou Compose és la celebració de xerrades sobre estalvi i promoció de les energies renovables. Aquests dies ja s'estan duent a terme diversos equipaments de la zona de Palau amb l'objectiu d'informar els veïns i veïnes d'aspectes relacionats amb el consum d'energia, els habitatges i els equipaments. Es treballa els temes aquests de l'eficiència energètica, també de l'estalvi energètic, no? Sobretot també en habitatges i també en equipaments no públics, amb l'objectiu d'això, d'afavorir una gestió més sostenible, també econòmicament millor, doncs del que és l'energia. A Granollers, Compose tindrà una durada de 36 mesos i compta amb un pressupost finançat en bona part per la Unió Europea de 235.000 euros.